La llegenda del drac de Babel. Llegenda popular polonesa. Alguns segles arrere, en els albors de la història de Polònia, vivia en una cova fosca situada als peus del turó Babel, al llarg de les ribes del riu Vístula, una bèstia poderosa i titànica. Un horrible drac que, com tots els grans dracs de les més fantàstiques històries, treia foc per les seues gargamelles. Cada dia eixia a patrullar els seus dominis, arrasava els camps i amenaçava els aterrits habitants de Cracòvia. El monstruós ser exigia al dia un quantiós tribut en carn fresca. Però és comprensible que amb tan voraç apetit, en poc temps, els llauradors de la zona no van tenir res a oferir, i quan li faltava el seu tribut, la seua còlera era tan gran que matava innocents, devorant els seus animals domèstics, per pocs que foren o famèlics que estagueren, i acabava saquejant les seues pertinences. El seu menjar favorit eren els xiquets xicotets, que segrestava si tenia ocasió, i si se'n trobava un, s'ho engolia tan ràpid com podia. Ningú mai va poder impedir que les seues horribles accions es repetiren quan a ell li venia en gana. D'aquesta manera, les viles i pobles es van veure en l'obligació d'amagar a les donzelles i els xiquets menuts per por a la bèstia. Els cavallers més valents del regne van intentar vèncer el voraç drac, sense cap resultat. Una i altra vegada van acudir desafiants a la seua cova, i un darrere l'altre van caure. Fins i tot abans de que pogueren traure les seues espases, ja que l'immensa glopada de foc de la boca de la bèstia els incinerava. La gent va veure com ràpidament xiquets i els més valents cavallers del regne caïen davant de l'anomenat pels locals popularment com Smok Babelski, també conegut com el drac de Babel. D'aquesta manera, el camí cap al seu cau es va poblar de cadàvers i esquelets ressecs, de cavallers i muntures, fins i tot de companyies senceres de guerrers que van intentar en va la possibilitat de derrotar-lo. Cracus, el rei de la ciutat de Cracòvia, molt preocupat per la situació tràgica a la metròpoli, va enviar els seus heralds al llarg i ample de totes les nacions veïnes i pobles aliats per tal d'anunciar a les cases reials i als regnes d'Europa que aquell que matés el drac, com a recompensa, podria casar-se amb la seva filla i es comprometia a delegar la tasca de governar el seu tron després de la seva mort. Molts grans prínceps i valents cavallers de tota Europa central, encoratjats per la generosa oferta i la llegendària bellesa de la filla del rei, van acudir de tot arreu i ràpidament es van presentar per assumir el repte. Però d'un en un van perdre la vida i no van poder fer front al drac. Va passar el temps i el flux d'aventurers i audaços combatents eventualment va decréixer considerablement. I tot i així, el drac seguia exigint el seu tribut i al no obtenir-lo de bon grau
acabava amb els camps i les gens. Va ser un temps fosc per als habitants de Cracòvia. Fins i tot es va arribar a confinar els xiquets en coves ocultes, d'on no podien eixir fins a l'adolescència. Així, el poble polonès es va sumir en una era trista i desoladora on ja ningú recordava el so del somriure d'un xiquet o el cant dolç d'una donzella. El rei es desesperava, es feia vell i el seu regnat arribava al seu fi. Consumia el seu temps entre begudes i un trist anar i tornar constant pels salons del regne, esperant un miracle, mentre que la filla del rei, la bella donzella Wanda, plorava. Tot siga dit, no podia esperar un destí més cruel que el que tenia, a les portes de l'edat de casar-se, però condemnada a morir sola i soltera si el drac matava a un a tots els seus pretendents. El drac assolava el camp de manera constant i va convertir en miserables als més pobres. Pocs podien mantenir, amb penes i treballs, el necessari per viure, i la fam, i amb ella terribles malalties, van començar a assolar tota la regió. En un últim esforç, s'intentava salvar els xics més joves, però molts emmalaltien i caïen, i res semblava poder posar fi a tan terrible situació. Un fred matí, un jovensol anomenat Shevchuk Skuba Dratevka, més conegut simplement com Skuba, un modest camperol i aprenent de sabater, es va presentar a les portes del palau. I havia ofert els seus serveis valentment diverses vegades abans, però sempre havia estat rebutjat quan hi havia altres aspirants més nobles i no faltaven voluntaris per lluitar amb el drac. Una volta més, els cortesans es van burlar i, assenyalant la brutícia en les seues sabates de tela i la seua roba de drapaire, li suggerien que no era la millor carta de presentació per a un paladí ni un cavaller. Però aquesta vegada, la sort o la simple necessitat es van aliar amb el jove Skuba, ara que el rei Cracus estava desesperat. Doncs feia vora un any que ningú s'acostava a presentar els seus serveis a la corona, i encara que no li va semblar que aquell pobre escarransit de poble tingués ni la més ínfima de les possibilitats davant del drac, va acceptar l'oferta del jove i humil camperol. No és d'estranyar que l'únic membre de la cort que va posar tota la seua fe en l'aprenent de sabater fos la dolça princesa. Per a ella, el jove era fort, ben plantat i ben educat per a ser un simple camperol, i era clarament evident per a la princesa de que es tractava d'un home d'honor. No va fer el jove més promesa d'anar a la trobada del drac i tornar amb la victòria, o morir en l'intent d'alliberar a la seua gent i a la princesa. Tampoc és d'estranyar que ningú confiés en les seues possibilitats. Aquest aprenent anomenat Skuba no posseïa una espasa, per no parlar d'una armadura o un escut, i el rei no va voler proporcionar-li cap equip. Estava cansat de perdre or en preparar els més costosos equips de guerra per a que després acabaren fosos enmig del camí, recobrint la carn socarrimada d'un esquelet. Òbviament, no anava Skuba sobrat de recursos. No cavalcava en un cavall blanc o posseïa res de l'equip essencial per a ser un cavaller errant. El que tenia era una naturalesa intrèpida i estava dotat d'intel·ligència, inusuals habilitats culinàries i molta astúcia. El primer que va fer Skuba va ser tornar a la seua menuda casa
per preparar-se per la batalla. En altre temps, havia estat una xicoteta botiga on venia les seues sabates i algunes petites manufactures fetes en cuir. Però ara ja ningú podia permetre's el luxe de comprar-li res. Quan el poble el va veure, es van burlar d'ell i cruelment van fer bromes de que seria, sens dubte, el següent menjar per a l'Smok Babelski. Fins i tot, una jove veïna que sempre havia sigut el somni d'amor del jove es va burlar d'ell, dient que era millor que triara bé amb quina salsa volia ser condimentat, perquè ja que anava a ser el sopar del drac, almenys estaria bé que quedés complagut i els deixés en pau un parell de jornades, si això era possible. Li va doldre especialment la burla de la jove amb la qual sempre havia somniat. Però va intentar oblidar-la pensant en el somriure dolç de la jove princesa i va començar els preparatius ignorant les burles de tots. Scuba sabia que el poble cantaria una melodia molt diferent sobre ell després de matar el drac. Així, va entrar determinant a la seua botiga. Va deixar de banda la torxa que li havia enllumenat el camí. Va prendre una miqueta de menjar i, a continuació, es va preparar per anar-se'n a dormir. No va donar senyals de vida en tota la resta de la jornada. I, degut a això, va ser de nou objecte de burla, dient que, sens dubte, estava amagat baix del llit, tremolant de por. Més tard, quan ja tots s'havien retirat després de la jornada de treball, eixa nit es va alçar i va eixir, prenent la torxa i altres subministraments amb ell. Scuba es va aventurar pel sender, acostant-se en silenci a la cova del drac. El drac no hi era. Va pensar que, sens dubte, s'havia retardat en el seu retorn i per això la sort s'havia aliat amb ell, permetent-li arribar amb una llum ben visible a l'entrada de la cova i fins i tot penetrar-hi. Va decidir oblidar-se, de moment, de si realment els déus o la sort estaven amb ell i es va concentrar en el realment important. Comptava amb el temps just per a traçar un pla i aprofitar que el gran drac no hi era, pel que podia explorar la cova. Es va prendre el seu temps per recórrer-la. La va observar coberta d'ossos i del tresor que havia reunit la bèstia. Es va amagar darrere d'una roca i va esperar que tornés el drac Babelski. Quan va tornar, ell mirava en silenci els seus moviments, ben amagat i quiet darrere de la roca, i va poder veure al drac cobdiciós tornar amb un corder gros a les seues urpes. De cop a repent, va tenir una idea molt bona. Scuba va tornar a casa amb un pla ja madur a la seua ment, encara que va haver d'esperar gairebé petrificat llargues hores fins que el drac va tornar a absentar-se i estar prou lluny com per tornar a casa segur. Va buscar en els prestatges el llibre de receptes de la seua família i es va preparar, segons els textos, un menú digne d'un drac. 3 ovelles rostides, que va acompanyar d'un remenat d'hortalisses i de totes les espècies i herbes més populars que va poder posar a les seues mans. Després, va omplir les entranyes dels animals amb una barreja de sofre i carbó vegetal picat i va cosir l'estómac de les ovelles. La nit següent, a la llum de la lluna, va tornar al cau del monstre. Aquesta vegada, amb més precaucions, i no va entrar fins a assegurar-se que, com la nit anterior, el drac no estava.
Es va aproximar a la boca de la cova del drac i va deixar sobre una roca els sabrosos menjars que havia preparat amb tanta paciència. En arribar l'alba, Scuba va descobrir que havia tingut molta sort una vegada més la nit anterior, ja que s'havia equivocat i el drac estava a la cova. Encara que possiblement la fortuna va voler que s'haguera farcit de menjar i dormís plàcidament, de manera que no va percebre la seua presència. Amagat entre les roques, a prop de la cova, va esperar tota la nit el retorn de la bèstia i es va sorprendre en arribar al matí. El drac va eixir de la seua cova fresc i descansat. Potser disposat a eixir una vegada més a rapinyar per les comarques veïnes, però es va trobar el que semblaven ser unes sucoses ovelles dormint allà. No va tardar en adonar-se que estaven ja cuinades i no va desconfiar, ja que havia donat raons suficients al poble per tindre-li por. Així que era natural que li portaren amb reverencial por tributs. El drac, pensant que es tractava d'un agradable regal i sent tan cobdiciós i golafre com estúpid, les va engolir en el temps que gastaríeu per fer un parpelleig. Molt prompte va començar a sentir un enorme ardor d'estómac. Quan el sofre i el carbó i les espècies barrejades van recórrer la seua panxa, es van encendre i van començar a cremar-li de dins cap a fora. Va volar el drac entre convulsions a satisfer la seua set furiosa. Ràpidament va arribar al riu Vístula i va beure, i bevia, i la gola i l'estómac cremaven tant al drac que les llegendes diuen que es va fotre la meitat del cabdal del riu Vístula. Però tot i així, el seu estómac mantenia l'embotornament i la inflamació. I finalment, ple de gasos i vapors i terriblement inflat, va explotar, causant la mort del drac i alliberant a la ciutat i els seus voltants del seu control i el seu regnat de terror. Una vegada que el jove va veure que la bèstia estava realment morta, només va haver d'entrar a la cova, buscar la millor de les cuirasses, el millor dels escuts i també l'espasa i la pica més esplèndides que va poder trobar entre els nombrosos tresors del drac. I després va tallar el cap del monstre, clavant-lo en una pica i deixant-lo allà a la vista de tothom. Tornava al poble vestit com el millor dels cavallers, regalant a tots tota mena d'objectes de valor que el drac havia robat, recomanant que se n'oblidassen de l'avarícia per una vegada i que els vengueren per comprar queviures amb què alimentar a les bones gens famèliques i, sobretot, que feren servir l'import obtingut per pagar-se els millors metges dels regnes veïns per tal de curar els que havien caigut malalts. No es va oblidar de passar per les coves a informar a tots que podien eixir a l'exterior a traure's la brutícia al riu, a gaudir de la llum del sol. I en un tres i no res van tornar a sentir-se cants joiosos de les donzelles. I per fi, després de moltes primaveres i hiverns de forçat silenci, els somriures i els jocs dels més menuts. No cal dir que en arribar al castell a traure comptes al rei Cracus, dient
que havia alliberat a tots de la tirania de la bèstia, la notícia ja era sabuda. Una enorme explosió s'havia sentit a l'alba a tota la vall, i el rei havia enviat exploradors a comprovar amb molt sigil què havia passat. Allà es van trobar el drac mort, el cap a la pica, però ni rastre de l'heroi. Pel que no van faltar alguns que van intentar penjar-se el mèrit de la gesta. Però només va fer falta que el jove es tragués de la butxaca un enorme ullal del drac i una gemma roja de grans dimensions que es diu que tots els dracs contenen dins del seu crani, per donar-se a conèixer com l'autor real de la gesta. L'aprenent de sabater es va casar amb la bella filla del rei, i es diu que es van estimar només trobar-se. El dot va ser el tresor que havia robat el drac a la cova. I després de la mort del monarca, Scuba va ascendir al tron. Diuen que el seu llinatge va governar amb gran justícia durant moltes generacions. I aquesta gran llegenda encara és ben viva. Tal és així que a dia d'avui, a l'anar a la ciutat de Cracòvia, podeu visitar no només el castell del rei a la vora del riu Vístula, sinó també la cova del famós drac de Babel. Això sí, gràcies al valent sabater, no hi ha res pel que patir.